Bon dia a tothom. Avui, com us vam anunciar, tenim d'invitada a la Joana Saragossa. Ella és doctora en Filologia Clàssica, ha estat professora de la URB durant més de 45 anys, ha estat dintre la URB, ha tingut diferents càrrecs, ha estat degana de la Facultat de Lletres, està també en el grup de gènere al grec. Ella, com a professora de grec, ha traduït diferents textos, sobretot de medicina grega, textos d'Hipòcrates i de Galè, concretament d'Hipòcrates, entre d'altres, el jurament hipocràtic. Avui ens parlarà sobre els mags o els reis o els reixos. Tu mateixa, Joana. Gràcies. Bon dia a totes i moltes gràcies, Lourdes, i moltes gràcies per invitar-me i deixar-me estar aquí avui amb vosaltres. Mai de pensar més, així? A veure, com ha dit ella, fa 45 anys que faig classe, però encara necessito els papers. Vull dir que ja em disculpareu perquè segur que hi ha molta gent que us ha vingut a parlar que tenen més pràctica que jo, tot i no ser professors o professores i no porten papers. Però jo portaré papers perquè si no me'n vaig de l'olla. Bé, avui us vinc a parlar dels reis. Clar, això havia de ser la setmana passada, però bueno, per motius de salut no va poder ser. Total, fa una setmaneta encara ens en recordem de la cabalgada, no? El nom dels reis, els reis mags d'Orient és el nom que la tradició cristiana dona. En realitat el que són els mags, el dels reis deixem-ho a part de moment. No? Qui eren els mags? Els mags eren uns sacerdots savis de l'Antic Orient. Eren una casta de sacerdots que estudiaven els estels. I la paraula mag és una paraula que ve del persa, que passa al grec i del grec passa al llatí, sempre amb el mateix significat. I el significat és el significat de savis. Se'ls dona el nom de reis perquè el terme mags, en un moment determinat, arriba a ser pejoratiu. És a dir, són aquella gent que fan prodigis, no? Que no estan gaire ben vistos. És una mica la mateixa història que passarà amb les dones sàvies, que en un moment determinat es converteixen en dones bruixes. Doncs aquí passa el mateix, no? És a dir, però han de tenir molt clar que en aquest cas la paraula mag fa al·lusió a la saviesa, no? Més que a la capacitat de fer prodigis, tot i que en fan bastants, perquè com una nit reparteixin en totes les cases és bastant prodigiós, però bueno. Qui ens en parla? Doncs ens en parla Mateu en el seu Evangeli. No ens diu ni el nombre ni el nom i tampoc ens diu que siguin astròlegs. És en el segle III quan es va pensar que podien ser reis degut a la iconografia que es va trobar a les catacumbes. Però què passa? Que hi havia una iconografia en la que hi havia quatre reis, no tres. Penseu que hi ha esglésies com la Síria, per exemple, i l'Armènia, que diuen que són 12 reis. Per què? Perquè hi ha 12 tribus d'Israel i perquè hi ha 12 apòstols. I per tant diuen que són 12. Però no s'acaba aquí, sinó que per l'església copta eren 60 reis. És a dir, que el nombre varia molt. No? El que sí que es pensava és que corresponien a les tres ètnies que existien en aquell moment, o les tres eines, no que existien, perdó, sinó conegudes en aquell moment i que eren els descendents dels fills de Noé, no? Si ho recordeu, perquè tots hem estudiat història sagrada a l'edat que tenim, el Set, Cam i Jafet. Bé, Mateu també ens diu que els mags van anar a visitar Maria i Jesús en una casa, no ens parla d'on establia, no? I tampoc explica el temps que havia passat des del moment en què neix fins al moment en què arriben els mags en aquesta casa. Què passa? Que l'any 2000 hi ha tot un seguit d'estudiosos i d'expedicionaris que decideixen veure el temps que tardarien per arribar en camell des dels seus llocs d'origen fins al lloc que es pretén que és on hi havia Jesús. No? I resulta que tarden 83 dies.
Diríem que el recorregut el té la Lourdes, el teniu altres per aquí, perquè vegeu més o menys el recorregut que van fer els Reis, no? Quan va ser escrit l'Evangeli de Mateu, hi havia un augment de conversions de pagans al cristianisme enfront de conversions dels propis jueus, no? Aleshores, al posar aquest fragment tan curt de que una gent de fora i que eren mags i que eren savis i tot això arriben, no?, i adoren a Jesús, el que els està dient és: els de fora, savis, venen i s'ho creuen, i com és que vosaltres no us convertiu? És aquesta la jugada. Què és el que es busca quan es parla d'aquests mags, dirien? El que es busca és que siguin savis però que no siguin jueus, és a dir, que no siguin rabins, no? I que sigui gent que coneix les profecies messiàniques i, a més, que fossin una autoritat bíblica per a tots els lectors jueus. Hi ha una anècdota que jo trobo que té la seva gràcia, que és que quan Benet XVI va escriure el seu llibre sobre el naixement de Jesús, tal com va explicar, semblava que els Reis Mags venien de Tartessos. Tartessos és Cadis, Huelva, tota la banda sud de la península. Va ser una interpretació que van donar tota una sèrie de gent i que, evidentment, de seguida el papa, doncs, va dir que no l'havien entès bé, no? Bé, també diu la tradició que després de la resurrecció de Crist, aquests tres reis van ser batejats per l'apòstol Tomàs. Tomàs els va trobar al regne de Saba, allà els va convertir, o ells ja estaven convertits perquè havien anat a llorar, diríem, i per tant els bateja, i allà és on els martiritzen. Aquests màrtirs els troba Santa Helena, i Santa Helena els porta a Constantinople, els cossos, no? Fins que van ser traslladats a Alemanya, i si aneu a Alemanya, a la catedral de Colònia, trobareu que hi ha els sepulcres dels tres mags. Bé, quins eren els noms dels reis? Quan no tingueu prou, m'ho dieu, no callo ja, eh? Tira. Quins eren els tres noms? Perdoneu-vos, amb l'esquena us conté el sol. Quins eren els noms dels tres reis? Bé, els noms els trobem per primer cop en un mosaic, en el mosaic de Sant Apol·linar Nuovo de Ravenna, que és del segle VI de la nostra era. I un altre detall és que no trobem un Baltasar negre fins al segle XV. Clar, aleshores, el que representen no són només les tres races conegudes a l'edat mitja, sinó que també són les tres edats de l'home. Melcior, que representa els europeus, Gaspar, que representa els asiàtics, Baltasar, que representa els africans. I què porten? Porten or. Or és el present que es dona als reis. Porten encens, que representa la naturalesa divina del nadó. I porten mirra. La mirra, sabeu que és un ungüent que servia per embalsamar els morts, no? I representa el patiment i la mort futura, no?, d'aquest nen que acaba de néixer, no? Per tant, ja tenim el reconeixement de Jesús, el reconeixement a la realesa, a la divinitat, i un anunci dels patiments que tindrà més tard. El que va instituir que fossin tres reis va ser el papa Lleó I, que és el segle V. I ara no veure els noms dels reis, perquè també té la seva gràcia. Melcior, hi ha la creença, com us he dit abans, que és un savi que ve d'Europa, perquè sabeu que té pell clara, no?, barba rossa, i és l'edat adulta. El nom té els orígens en una barreja de l'hebreu i el llatí, Malchior, que vol dir rei de la llum. Per tant, portarà l'or i representarà, com us he dit, l'edat adulta, i serà el descendent de Jafet. Després tenim a Gaspar. Gaspar, el nom prové dels perses. El persa, en persa, és Kansbar, que significa l'administrador del tresor. Alguns cristians xinesos creuen que venia de Mongòlia. I bé, representa l'edat anciana, portava l'encens, i es diu que va viure 109 anys. I aquest seria, diríem, el descendent de Sem. I per últim tenim a Baltasar. Baltasar, sembla que el nom prové de Babilònia i surt al llibre del profeta Daniel.
amb el nom de Belshazzar, que significa Déu protegeix el rei. Aquest representa la joventut, relaciona amb una divinitat que és Baal, que és una divinitat dels pobles de l'Àsia Menor, i es representa, com us he dit, des de l'edat mitja negra, abans no es representava negra, segurament per un cert deliri cosmopolita que van tenir en un moment determinat, diríem, el cristianisme del moment. No? I aquest seria el descendent de Cam. Aquests tres mags representen el poder polític, representen les races conegudes, representen les religions. Per tant, el que és el que estan simbolitzant és la submissió i l'acceptació de la humanitat a Jesús, que substitueix totes les divinitats que existien fins a aquell moment. Penseu que quan posem el pessebre, a vegades posem els pastorets, posem els reis, i no sabem ben bé el significat d'això. Els reis el que està significant és l'adoració dels pobles pagans a Déu, mentre que els pastors és l'adoració del poble jueu. Bé, aquests mags, com bé sabeu, seguien un astre estrany, identificat com un estel fugaç, segons l'Evangeli, i això ho aprofiten els teòlegs, ho aprofiten per considerar els mags, aquests savis, per identificar en aquesta adoració el reencontre entre la ciència, que són els mags, i la divinitat, i Déu. No? Hi ha hagut diverses hipòtesis sobre aquest estel. Primer es va dir que era un cometa, però els estudis astronòmics sostenen que va ser a la conjunció del planeta Saturn i el planeta Júpiter a la constel·lació de Piscis. Això va passar l'any 7, per tant, tampoc és cert que fos aquesta conjunció, com ens diuen alguns. Bé, els mags decideixen seguir-la, no? I per què decideixen seguir-la? Quin és el significat? L'astrologia antiga creia que Júpiter era el príncep del món, la constel·lació Piscis al final dels temps, i el planeta Saturn l'ester de Palestina. Per tant, creien que el senyor del final dels temps apareixia aquell any a Palestina, i per això el segueixen. Nosaltres celebrem la festa de l'Epifania, que és una de les festes més antigues dels cristians després de la festa de Pasqua, però que en realitat és una festa que comença a Orient i després passa a Occident. En principi hi havia tres epifanies, això ja parlarem un altre dia, que és davant dels mags, davant dels deixebles i davant del poble jueu, però finalment s'ajunten tots amb una sola epifania, que és la del dia del peix. I per què el dia 6 de gener? Doncs el dia 6 de gener, perquè el dia 6 de gener es celebrava a l'antiguitat la festa a una divinitat, que és Aió. Aió és la divinitat del temps etern i la divinitat de la prosperitat. És una divinitat patrona, per dir-ho així, d'Alexandria, relacionada amb el déu Sol. I també perquè a Egipte aquest dia celebrava el solstici d'hivern. Per tant, era el triomf de la llum sobre les tenebles, de la calor sobre el fred, de la vida sobre la mort. Aquí la tradició de convertir la nit anterior del dia d'Epifania en la nit de Reis comença al segle XIX. I cada rei té una funció. Tenint en compte que en el segle XIX el racisme estava a l'ordre del dia, avui encara també, però llavors encara més, el Baltasar és el que portava el carbó als nens que s'havien portat malament. Mentre que Melcio portava els dolços i Gaspar portava les coses pràctiques, la roba, coses pràctiques. I això és també una indicació del que es feia en altres països per Nadal, el dia de Sant Nicolau, que és el que dona després pas, no, al Pare Noel que diem nosaltres. No? Sembla que ella dita que diu que no és allò. Sant Nicolau obre les festes de Nadal amb la clau.
No? Per tant, és el primer dia de festes, diríem, a nivell europeu. No? De Sant Nicolau un dia en podem parlar perquè és molt divertit, també, de surten els mitjons i totes aquestes coses. Bé, a la cabalgada nostra, diríem, els reis van amb manto, corona, no? I no van amb la indumentària que els hi tocaria segons la iconografia que hem trobat, que és la iconografia frígia. No? També es deu, no, el fet de voler fer-ho que sigui més lluit, diríem, no? Que faci més patxoca. I un altre dia de Reis mengem tortell. I resulta que el tortell es menja a molts llocs, no només aquí. El tortell, a més, és reminiscència també d'un pastís que es feia a Roma el dia de les Saturnals. Les Saturnals eren unes festes dedicades al rei Saturn, que és el déu de la collita, el déu de l'agricultura, amb l'objectiu de celebrar els dies que començaven a ser més llargs. Aleshores es feia uns tortells rodons, que s'hi posaven figues, s'hi posaven dàtils, i repartien a tothom. A partir del segle III, els mateixos romans posen a dintre, hi ha una fava a dintre del tortell. I la persona que trobava la fava, durant un curt període, se'l proclamava rei. Bé, aquí tenim, a la península tenim testimonis des del segle XII. Tenim un testimoni que ens parla del rei de la fava, i a les Castelles parlen del roscón de reyes. A França també hi ha una mena de galet que s'anomena la corona dels reis, que és de Haldre en aquest cas. El nostre té forma de rosca, ja ho sabeu, i les fruites, sabeu què signifiquen, no? Les fruites són les corones, les joies de la corona. Però aquest tortell també es coneix a Portugal, que és el bolo del rei. I, curiosament, això també se'n va cap a Hispanoamèrica. A Mèxic es menja la rosca de reyes, que la mengen amb xocolata, o la mengen amb cafè, o la mengen amb atole. El de Mèxic és molt curiós perquè porta dins uns ninotets petits que representen el nen Jesús quan s'amaga de la matança dels innocents. Qui troba aquests ninots ha de convidar el dia següent a tots a tamales i a lote. I pensem que a Yucatán hi ha el segon santuari més important del món dedicat als Reis Mags. Bueno, tot això ho trobem a Perú, ho trobem a Puerto Rico. En època de la colonització espanyola a Cuba, per exemple, o la República Dominicana, a Puerto Rico, a Mèxic, i és el dia en el que els donen la llibertat, diríem, o és un dia de diversió pels esclaus que surten al carrer a ballar, que encara avui es celebra i que s'anomena la Pasqua dels Negres. I ara anem a Tarragona. A Tarragona segurament alguns i algunes de vosaltres ho sabeu millor que jo, però em feia gràcia de repetir-ho. L'1 de gener de l'any 1910, Santiago Bellver, que era regidor de l'Ajuntament, convoca al local de la Lliga Regionalista tot un seguit de senyors. Els noms molts us sonaran. Carles Castellarnau, Francesc Obranyes, Joan Soler Granell, Salvador Ventós, Àngel Rabadà, Josep Maria Pujol, Josep Gols, Pau Ricomà, Bernabé Martí, Joan Moles, Salvador Ripoll i Àngel Bru. I tota aquesta gent constitueixen la primera comissió per als Reis Mags d'Orient de la cavalcada dels Reis a Tarragona. A la primera cavalcada anaven tres heralds, tres reis, dalt de cavall, anaven il·luminats per torxes i anava una banda de cornetes. Tres anys més tard, sota la direcció de l'arquitecte Ripoll, es comencen a construir ja les diverses carrosses. No? I el 1917 la comissió queda com a filial del sindicat d'iniciativa. Bé, el 20 Ripoll fa un projecte de carrossa amb un elefant que surt l'any 21, el 23 fa una altra carrossa, que és la del dromedari, que porten els servents, diríem, que la porten, no? Li fan girar el cap, i la tercera carrossa, que és el 24, és un camell. Per tant, aleshores, a partir d'aquell moment, Gaspar anava seguit d'un dromedari, Melcior anava seguit d'un camell,
i Baltasar anava seguit d'un elefant. A l'any 1926 també Ripoll fa el projecte de la carrossa amb l'Estel d'Orient. I una cosa curiosa, l'any 32 surt un grup que és el grup que s'anomena del Príncep Negret, que era un elefant petit muntat per un nen que anava embolcallat en la bandera republicana. Això, com podeu imaginar, va durar molt poc. L'any 1971 es crea el Patronat de la Cavalcada de Reis. Després van apareixent i desapareixent nous elements, i l'any 1990 els Reis van lluir unes carrosses noves que estaven realitzades pel senyor Alexandre Eixendri. I ara, per acabar, deixeu-me que us llegeixi un fragment. Aquests dies m'ha arribat a casa un llibre d'un tarragoní, que en realitat és de Vilaseca, però que tota la vida ha viscut aquí, que es diu Pere Rovira i que ha fet un dietari. És un escriptor que ha tingut diferents premis, no? Un dietari que es diu Música i Pols. I en un moment determinat explica, ell té una filla ara ja gran, explica la sensació de la seva filla, o més que la seva filla, la seva, quan la nena va a veure els Reis. No? I diu: Reis vinguts de molt lluny, per una missió tan important i transcendental. Uns Reis que ni manen ni volen manar, amables, obsequiosos. Uns Reis, en fi, que només existeixen un dia a l'any per fer feliços a l'infants, i desapareixen tal com han vingut, màgicament, sense trastornar res ni ningú. Cap criatura no pot dubtar en les seves preferències si contrasta el monarca rígid que ha vist uns dies abans fent el discurs nadalenc per la televisió amb aquests Reis amb capes de colors i corones lluentes i barbes patriarcals, somrient sempre, oferint caramels, regalant joguines, fugaços, misteriosos, mil·lenaris. Aquests són els Reis de veritat i no l'altre. Perquè moltes coses segur que les sabíeu. Sapigueu que sempre el text quedarà penjat en el blog de la Tercera Joventut per la República, per si el voleu repassar.